Bon dia a tothom, Ohayou gozaimasu, benvinguts al canal del Kanuki Estelat. Avui porto doble màscara perquè vinc aquí. Vinc a un Neko Café. I tot i que els tinc al·lèrgia, doncs volia vindre a ensenyar-vos com és aquest lloc. Entrem a dins a jugar amb gatets. Aquesta màquina d'aquí serveix per treure't unes sabatilles. Apretem el botó i aquí m'han sortit. Aquesta ha sortit una mica torta. Aquí hi ha tot de casilles per posar les sabates, la jaqueta, motxilla, bolso i màquines expenedores per si vols comprar alguna coseta. I ja estic a dins i m'han vingut a rebre. Hola, bonic. Són tots molt macos. Aquest té les orelles caigudetes. Aquest està a sobre d'una màquina de gatxa-gatxa. En parlo en un altre vídeo. Aquí hi ha snacks pels gats. Ai, que és maco aquest. Aquí hi ha com sofàs per asseure's, hi ha per poder carregar el mòbil. Més gatets. Aquest està aquí, ben ajagut. Hola, bonic. Aquests són els gats que hi ha aquí en aquest cafè. I més sofàs per seure. Encara sort que no hi ha molta gent. Aquí també hi ha molts manga per si vols llegir. També hi ha jocs de taula. Pel que veig, també hi ha Nintendo Switch per poder jugar. Sembla que tenen el Pokémon posat. I aquí sembla com un Mario Kart. Sí, el Mario Kart. Sortien personatges de l'Animal Crossing també. No m'esperava que hi haguessin tants gats, però n'hi ha un món. Aquest d'aquí de color blanc té les cametes molt curtetes. Ara és l'hora en què els hi donaran de menjar als gats i s'han reunit tots al voltant del treballador. Qui porta tots els plats amb el menjar. Cadascú amb el seu platet. Que està bo. Cap gat sense el seu plat de menjar. Després de fer una petita enquesta, m'han donat un aperitiu perquè els hi doni als gatets. A veure, qui el voldrà menjar? El menjar per als gats té formes diferents i n'hi ha un que té forma de peix. Aquest aquí està molt ben posadet. A veure si m'agafa el menjar. Nyam, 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 nyam. Ah, que està bo. Que està bo. Nyam, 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 nyam. Aquest aquí a dalt ja està molt ben posat. Em sembla que aquest no té masses ganes de jugar. Potser té soneta. Aquest ja està molt bé aquí. Aquests que tenen les orelletes així caigudes m'agraden molt.
aquí es paga al sortir i on has d'esperar per pagar hi ha aquest cartell al terra. I fins aquí el vídeo d'avui. Aquest gat ara no li gira per saludar la càmera. Espero que us hagi agradat i subscriu-vos al canal. Anem!